Hola, som l'Esplai Guspira. Aquest nom realment ve de... Bueno, quan va començar l'Esplai es va fer un concurs entre tots els infants de l'Esplai i el més votat va ser aquest, el nom d'Esplai Guspira. Que des de fa 5 anys treballem amb l'educació i lleure dels infants entre 3 i 16 anys. Els monitors som joves que duem a terme aquesta tasca de manera voluntària. L'Esplai es va fundar el 2006 entre un grup d'uns 12-13 joves d'entre 16 i 25 anys amb moltes ganes de fer coses pel poble i bueno, al principi es va començar amb uns 20 nanos si arribava, es van fer unes colònies, es va tirar endavant l'Esplai i a poc hem anat creixent, ja som més de 40 persones, un equip de 13 monitors que estem per aquí i a poc cada cop fem més activitats, fem festes pel poble i... A l'Esplai fomentem una educació basada en els drets humans i els drets individuals i les diverses maneres de ser en un entorn diferent al que pot ser el de la família o el de l'escola i que com és el temps lliure. Nosaltres com a monitors de l'Esplai, així com els infants i les famílies, volem aprendre a gaudir del temps de lleure i també estimar la natura, a participar i a gaudir de la nostra ciutat al màxim que es pot. Per contactar amb nosaltres el telèfon és el 774-5780, el mail és esplai@guspira.com, estem a la plaça Maria Canela de Martorell. Què és l'Esplai? El somriure d'un infant, l'abraçada d'un jove, la complicitat amb les famílies, l'experiència amb els companys, en definitiva, un estil de vida que no canviaria per res. Us convidem a tots i totes a que vingueu a conèixer l'Esplai i totes les activitats que duem a terme. Us esperem.